Hola, amics graciencs i gracienques. Ens trobem al pavelló de penitents, en la qual la persona que tenim davant és el Cristian Sainz, que és l'entrenador del Vedruna de Copa Catalunya. Aquest diumenge, dissabte, ja comencen a jugar, se'n van al Lloret. Escolta, Cristian, explica'ns una mica qui ets tu, perquè la gent de Gràcia acabi de conèixer. Perquè tu sempre has estat al Claret, Sí, uns quants anys, i bueno, és això. Bueno, vaig estar al Claret molts anys com a entrenador, com a jugador també, coordinador. Vaig marxar a un club d'Hospitalet entrenat després i a partir d'allà doncs, vaig marxar al Claret, he estat al Roser, a l'Edruna, he tornat al Roser. Bueno, molts anys entrenant a bàsquet femení. Molt bé. Cristian, Digue'm. a l'equip que portes aquí al Vedruna, què aspires amb ell? Bueno, l'objectiu de l'equip és tornar a repetir una miqueta els resultats de l'any passat, sobretot a nivell de permanència. Tenim molt clar que és un grup que ha canviat molt, que hi ha equips amb més talent que l'any passat i que la prioritat pel club i per l'equip és que l'any que ve Vedruna continuï a Copa Catalunya. És possible pujar a Supercopa? És un objectiu que s'ha d'anar veient amb el temps. A dia d'avui, ni l'any passat el contemplàvem i vam estar a prop. A dia d'avui el plantejament és el mateix. Partit a partit, veure com són els rivals. Com tens a l'equip? Bé, amb moltes ganes, molt motivades, crec que en un punt físic interessant, que és una característica molt nostra, per després ser un equip referent en defensa i assolint una miqueta a nivell d'estructures de joc i de normes. Bé, Molt bé. ganes. Estàs a gust al Vedruna? Molt. Porto poc temps, però és un club molt familiar i que et fa sentir com a casa. Les noies són molt maques, les que són d'aquí, les que m'he incorporat també, no em posen cap problema. Molt bé. Ja, escolta una cosa, què et va semblar el torneig Vila de Gràcia? Bé, interessant, com sempre és una bona proposta per agafar una miqueta de ritme i de trobar sensacions. El partit va estar maco contra Lluïsos, penso que va estar un partit maco, contra Canet també, i van ser dos partits molt macos per intentar agafar una miqueta de corda i crec que és molt bona proposta. Tu canviaries alguna cosa del torneig? No, està bé. Està bé? Sí, m'agrada. Doncs escolta, et deixo que tenim pressa. Sí, comencem ara l'entrenar. Comences a entrenar ara. Cristian, moltes gràcies i tornem a parlar ben aviat, eh? Perfecte. Vinga, adeu.